Benvinguts emprenedors, emprenedores, en aquest vídeo aprendrem a fer comandes. La comanda és la sol·licitud de productes o serveis que fem als nostres proveïdors. Portar a terme un registre de les comandes i els productes que rebem és un dels factors claus per a l'organització de la nostra empresa. Comencem! Pulsem el botó Gestió de productes i Comanda. Pulsem Nova comanda. Seleccionem el proveïdor. Com podem veure, els productes que estan en color vermell són perquè l'estoc de l'inventari està a 0. Introduïm la quantitat de producte que demanarem i el descompte comercial que aplica el proveïdor. En aquest cas ens fa un 5% perquè pagarem en efectiu i ens emportarem nosaltres la mercaderia. Indiquem la forma de pagament i la data. Seleccionem el tipus d'IVA i enregistrem. Ja tenim la comanda enregistrada. Com podem observar, tant el pagament com l'entrega està pendent. Pulsem sobre la línia de la comanda i accedim. Per registrar el pagament, pulsem el botonet del banc. Indiquem que volem fer un registre i ara introduïm la data, la forma de pagament i l'import. Enregistrem. Com podem comprovar, el pagament ha sigut enregistrat correctament. Seguidament enregistrem la recepció de la mercaderia. Pulsem Registrar recepció, introduïm la data, la conformitat i la quantitat rebuda. I enregistrem. Acceptem la recepció i ja ho tenim. Pulsant el botó de correu enviarem la comanda per mail. També tenim l'opció d'imprimir-la. Ara comprovarem que la quantitat rebuda ha sigut incorporada a l'estoc de l'inventari. Anem enrere i pulsem el llistat de productes. Seleccionem un dels productes que vam demanar de la comanda, pulsem Afegir a l'estoc i podem comprovar que han quedat correctament enregistrades les 100 unitats. Sortim. D'aquesta manera tan senzilla i ràpida podràs gestionar les teves comandes. Visita la web de FactoCAD i prova l'aplicació sense cap cost.